Esquerra Republicana de Catalunya presenta de manera oficial a Xavier Pons Domènech com a alcaldable per a les eleccions municipals que se celebraran el pròxim mes de maig. Sota l'eslògan «Som el canvi», Pons Domènech ha volgut ressaltar que el partit vol transformar Calella i fer-ho amb valors republicans. Així mateix, ha defensat un govern transparent, participatiu i obert, en el que es compti amb les idees de la ciutadania. Nosaltres entenem que governar s'ha de fer de forma transparent, de forma participativa, que s'ha de fer de baix a dalt, que comptem amb tothom, que voldrem escoltar i dialogar amb tothom, que els grans projectes de ciutat doncs, voldrem comptar amb totes les forces polítiques. Bé, és un altre tarannà, no?, com dèiem, i que bé, doncs, reforçar aquesta idea de que som el canvi, que volem transformar la ciutat i que estem a disposició de tots els calellencs i calellenques. Esquerra Republicana encara està treballant en els punts del seu programa electoral. Un programa en el que, segons Pons Domènech afirma, hi tindran cabuda les propostes que facin els ciutadans a les trobades anomenades cafès republicans que el partit organitzarà als diferents barris de Calella. Encara estem treballant amb el programa, ho estem fent de baix cap a dalt, ara estem programant doncs, aquests cafès republicans, recollint les idees de tothom, i en aquest programa electoral hi haurà cabuda de totes les idees que haurem anat recollint sobre aquesta base que ja tenim republicana, que és el programa d'Esquerra. L'acte ha consistit en una caminada des del Monument de la Sardana al Passeig Manel Puigvert fins al Parc del Mau i tornar al punt de sortida, on s'ha fet la presentació de l'alcaldable i s'ha compartit un vermut popular. Han acompanyat en l'acte a Xavier Pons Domènech, Cristina Gómez, portaveu d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Calella i cap de l'oposició, i l'alcaldessa d'Arenys de Mar i vicepresidenta de l'Associació de Municipis per a la Independència, Anabel Moreno.